Un dels pilars fundacionals de la Franz Schubert Filharmonia és apropar la música a tothom. Des de la nostra fundació i gràcies a Apropa Cultura estem realitzant els tallers socials Un matí d'orquestra. Una trobada on els assistents han gaudit d'una sessió de musicoteràpia, un recital on han pogut interactuar amb els nostres músics i viure un assaig en primera persona. Aquest taller ofereix un espai de benestar perquè tenen l'oportunitat per ser ells mateixos, tocant instruments. Senten la llibertat de poder fer el que volen i és un espai de creativitat, de seguretat per a ells. És molt bonic perquè és una activitat que surten del centre on estan cada dia i acudeixen a la institució cultural, en un context cultural, on ells poden comunicar-se amb gent nova. Això té a veure molt amb l'objectiu que persegueix Apropa Cultura, que és els col·lectius que tenen més necessitats, desfavorits, que tinguin un lloc a la societat, en un espai normalitzador. I gràcies a la Fundació Franz Schubert Filharmonia es pot donar a terme aquesta activitat, en què totes les entitats de la província tinguin aquest espai